Capítol 12. El titellaire menjafoc regala 5 monedes d'or a en Pinotxo perquè les dugui al seu pare Geppetto, però en Pinotxo es deixa enredar per la guineu i el gat i se'n va amb ells. L'endemà, en Menjafoc va cridar en Pinotxo i li va preguntar: «Com es diu el teu pare?» «Geppetto». «I quin ofici fa?» «Fa de pobre». «Guanya gaire?» «Guanya prou per tenir sempre les butxaques buides. Penseu que per comprar-me les beceroles per anar a col·legi es va haver de vendre l'única jaqueta que tenia. Una jaqueta que, entre pedaços i sargits, era una calamitat. Pobre diable! Gairebé em fa pena. Aquí tens 5 monedes d'or. Vés a portar-les de seguida al teu pare i el saludes de part meva». En Pinotxo, com és fàcil de suposar, va donar 1000 vegades les gràcies al titellaire. Va abraçar tots els titelles de la companyia un per un, inclosos els guàrdies, i content com un gínjol, va iniciar el viatge de tornada a casa. Però encara no havia fet ni mig quilòmetre que es va trobar una guineu coixa d'un peu i un gat cec de tots 2 ulls que anaven fent camí ajudant-se mútuament com bons companys de desventures. La guineu, que era coixa, caminava repenjant-se en el gat, i el gat, que era cec, deixava que la guineu el guiés. «Bon dia, Pinotxo», li va dir la guineu, saludant-lo amablement. «Com és que saps com em dic?», va preguntar el titella. «Perquè conec el teu pare». «On l'has vist?» «El vaig veure ahir a la porta de casa seva». «I què feia?» «Anava en mànigues de camisa i tremolava de fred». «Pobre pare! Però, si Déu vol, d'ara endavant ja no tremolarà més». «Per què?» «Perquè jo m'he convertit en un gran senyor». «Un gran senyor? Tu?» va dir la guineu, que es va posar a riure amb una rialla grollera i mofeta. I el gat també reia, però per dissimular-ho s'allisava els bigotis amb les potes del davant. «No fa riure», va cridar en Pinotxo, ofès. «De debò que em sap greu fer-vos mirotes, però si hi enteneu, veureu que això són 5 precioses monedes d'or». I va ensenyar les monedes que en Menjafoc li havia regalat. En sentir l'agradable drinc de les monedes, la guineu, amb un moviment involuntari, va estirar la pota que semblava entumida, i el gat va obrir tant tots 2 ulls que van semblar 2 llanternes verdes, però de seguida els va tornar a tancar, de manera que en Pinotxo no es va adonar de res. «I ara?» va preguntar la guineu. «Què penses fer amb aquestes monedes?» «Primer de tot», va respondre el titella, «vull comprar una jaqueta nova ben bonica per al pare, tota d'or i argent i amb botons de brillants. I després em vull comprar unes beceroles». «Per a tu?» «Sí, perquè vull anar a escola i posar-me a estudiar de valent». «Ara pla», va dir la guineu, «mira com he quedat jo, per l'estúpida passió d'estudiar vaig perdre una pota». «I mira'm a mi», va dir el gat, «per l'estúpida passió d'estudiar vaig perdre la visió de tots 2 ulls». En aquell moment, una merla, que estava posada a les mates del marge del camí, va deixar anar el seu cant i va dir: «Pinotxo, no facis cas dels consells dels mals companys, que te'n penediràs». Pobra merla, tant de bo no hagués dit res. El gat va fer un bot i se li va tirar al damunt, i sense deixar-li temps de dir ni oi, se la va cruspir d'una queixalada, amb plomes i tot. Quan se la va haver menjat i es va haver netejat la boca, va tornar a tancar els ulls com si res i es va posar a fer el cec, igual que abans. «Pobra merla», va dir en Pinotxo al gat, «per què l'has tractat tan malament?» «Ho he fet per donar-li una lliçó. Així un altre dia sabrà no ficar-se en les converses dels altres». Quan ja havien fet més de mig camí, la guineu es va aturar de cop i volta i va dir al titella: «Vols multiplicar les teves monedes d'or?» «Què vols dir?» «Vols convertir aquestes 5 miserables monedes en 100, 1000 o 2000? «I tant! Però com?» «D'una manera molt fàcil. En comptes de tornar-te'n a casa, hauries de venir amb nosaltres». «I on em voleu portar?» «Al país dels Enzes». En Pinotxo s'ho va pensar una mica i després va dir ben decidit: «No, no hi vull venir. Ara ja sóc a prop de casa i me n'hi vull tornar perquè el pare m'espera. Qui sap, pobre vell, el que devia patir ahir en no veure'm tornar. Per desgràcia he estat un mal fill, i el grill tenia raó quan deia: els nens que no fan bondat no faran mai res de bo en aquest món. I jo ho he après a costa meva, perquè m'han passat moltes desgràcies. Encara ahir, a casa d'en Menjafoc, vaig córrer perill. Brrr! Només de pensar-hi se'm posa la pell de gallina». «Segur que te'n vols tornar a casa teva?», va dir la guineu. «Doncs vés-hi i pitjor per tu». «Pitjor per tu», va repetir el gat. «Pensa-t'ho bé, Pinotxo, perquè gires l'esquena a la fortuna». «La fortuna», va repetir el gat. «Les teves 5 monedes s'haurien convertit en 2000 d'un dia per l'altre».
2.000, va repetir el gat. Però com pot ser que es converteixin en tantes? Va preguntar en Pinotxo, bocabadat de sorpresa. De seguida t'ho explico, va dir la guineu. Has de saber que al país dels Enzes hi ha un camp prodigiós que tothom anomena el camp dels miracles. Tu vas en aquest camp i fas un clot i hi poses, per exemple, una moneda d'or. Després, tapes el clot amb una mica de terra, el regues amb 2 galledes d'aigua de la font i tires a sobre un pessic de sal i al vespre te'n vas tranquil·lament al llit. Mentrestant, durant la nit, la moneda germina i floreix i l'endemà al matí, quan després de llevar-te tornes al camp, què hi trobes? Hi trobes un arbre carregat de monedes d'or, tantes com grans de blat hi pot haver en una espiga al mes de juny. Així, doncs, va dir en Pinotxo, cada cop més sorprès, si jo enterrés en aquest camp les meves 5 monedes, quantes n'hi trobaria l'endemà al matí? És molt fàcil, va respondre la guineu. Es pot comptar amb els dits. Posa que cada moneda et doni un penjoll de 500 monedes. Multiplica aquestes 500 per 5 i l'endemà al matí et trobaràs amb 2.500 monedes comptants a la butxaca. Quina meravella! Va exclamar en Pinotxo, fent bots de content. Quan hagi recollit totes aquestes monedes, n'agafaré 2.000 per a mi i les altres 500 us les donaré a vosaltres de regal. De regal per a nosaltres? Va exclamar la guineu, indignada i fent-se l'ofesa. Déu te'n lliuri! Déu te'n lliuri! Va repetir el gat. Nosaltres no treballem pel vil interès, va continuar la guineu. Nosaltres només treballem per enriquir els altres. Els altres, va repetir el gat. Quines bones persones, va pensar en Pinotxo. I oblidant a l'acte el seu pare, la jaqueta nova, les beceroles i tots els bons propòsits que s'havia fet, va dir a la guineu i al gat. Anem-hi ara mateix. Vinc amb vosaltres.